tal, com estan? Molt bon vespre, és dimarts 31 d'octubre. 111 són els dies que les 27 famílies del bloc Guillem Agulló fa que no tenen llum. Endesa els va tallar el subministrament elèctric el passat 12 de juliol, ara fa prop de 4 mesos, per una connexió fraudulenta a la xarxa. Tot i que avançaven les negociacions amb la companyia, la realitat és que els veïns continuen en la mateixa situació. Avui els escoltarem. I aquesta nit les llars sabadellenques celebraran la castanyada o bé el Halloween. Com cada 31 d'octubre, la tradició xoca amb la importació i les castanyes, moniatos i panellets s'ajunten amb la nit més terrorífica de l'any. Hem sortit al carrer per saber com se celebra a la nostra ciutat la vigília del Dia de Tots Sants. En esports arriba una nova nit gran europea pel Club Natació Sabadell. Els waterpolistes de Quim Colet, primers del grup A, buscaran demà vèncer el Brescia a domicili després de la gesta de Belgrat. L'objectiu, doncs, és estar més a prop de certificar el passi a la següent lligueta de la Champions. I en cultura us presentarem les novetats que s'estrenen a la cartellera aquest dimecres. Enguany arriba als cinemes el biòpic sobre l'humorista Eugenio, dirigit per David Trueba. També arriba Vides passades, un drama romàntic sobre retrobaments, i basat en un popular videojoc, s'estrena el film de terror Five Nights at Freddy's. Els veïns del bloc Guillem Agulló denuncien que més de 100 dies després que Endesa els tallés el llum continuen sense subministrament. Tot això després de complir, asseguren, amb les peticions i requisits que la companyia els ha posat per garantir la seguretat i restablir el servei. Fa gairebé 4 mesos que els veïns del bloc Guillem Agulló estan sense llum. La plataforma d'afectats per la hipoteca i la crisi explica que, tot i seguir totes les indicacions i complir els requisits que la companyia ha posat, continuen sense subministrament elèctric. Les veïnes han seguit tots els passos que Endesa ha anat indicant per poder tenir subministrament i restablir-ho, i cada vegada que fan una passa, Endesa exigeix un nou protocol o afegeix coses a les tasques que han de fer les veïnes, que ja estan desesperades i cansades. L'actual situació ha portat els veïns a malviure. Han hagut de passar onades de calor i ja es preparen per un cru hivern. Ni tan sols poden cuinar, ja que tot és elèctric. Supone que no podemos hacer de comer, no teníamos ni para poner un triste ventilador para el verano, el agua tendría que comprar congelada para poder aguantar el agua fría durante toda la noche, y eso suma y sigue, no puede hacer de comer, etcétera, etcétera. Ahora viene el invierno, vendrá horas de frío también ahora. O sea, hay muchos críos, algunos, incluso una dependiente bastante severa, personas mayores que están con azúcar, que necesita la medicación en una nevera y no puede tenerla tampoco, y como eso, pues muchas cosas más. En total, són més de 100 dies sense llum que deixen 150 persones afectades que continuen lluitant pel que entenen com un dret bàsic i fonamental. Per la seva part, fonts d'Endesa han explicat a Televisió Sabadell Vallès que la companyia, en coordinació amb l'Ajuntament, ho té tot preparat per restablir el subministrament un cop rebi el butlletí elèctric, un document que certifica que la instal·lació elèctrica es troba en bon estat i compleix la normativa vigent en matèria de seguretat. I continuem amb més notícies. Quan anem a l'hospital, si arribem en cotxe, sovint volem aparcar tan ràpid i a prop de la porta com sigui possible i deixem el vehicle en zones on no està permès. Potser no en som conscients, però aquest fet pot perjudicar a les persones que necessiten fer ús d'aquests espais, com les places per a persones amb mobilitat reduïda. L'Hospital Parc Taulí compta amb 522 places d'aparcament soterrat, 13 de les quals per a persones de mobilitat reduïda. A la zona exterior hi ha 17 places PMR, a banda de l'espai per a ambulàncies i taxis. 30 places de mobilitat reduïda poden semblar prou i ho són si es té en compte el Reial Decret que contempla que per cada 40 places d'aparcament n'hi ha d'haver una per a persones amb mobilitat reduïda. Malgrat tot, no sempre estan disponibles per a aquells qui ho necessiten. Aquesta és la denúncia de la sabadellenca Lídia Lorenzo, que visita l'Hospital Parc Taulí d'un a tres cops per setmana amb el seu fill Kai, un infant amb síndrome de Down, cardiopatia congènita i danys cerebrals sense diagnòstic. Quan hi ha algun lloc a mobilitat reduïda sempre ens trobem que hi ha gent aparcada a doble fila que no et deixa entrar en aquesta plaça, o quan vols sortir també gent aparcada en doble fila que no et deixa treure el cotxe de la teva plaça. És que no ho fan i fins i tot et diuen que no i clar, i genera doncs, un problema de nervis i de passar-ho malament quan realment tenim aquest dret.
Cal recordar que ocupar les places destinades a persones amb mobilitat reduïda sense el distintiu que n'acredita l'ús pot comportar sancions de fins a 200 euros. L'Ajuntament reforçarà el servei de neteja, augmentarà la freqüència d'autobusos i instal·larà taules informatives al cementiri. Tot plegat són les mesures que formen part del dispositiu especial amb motiu de la celebració demà del Dia de Tots Sants. L'Ajuntament de Sabadell presenta el dispositiu especial amb motiu de Tots Sants, una festivitat que se celebra el proper dimecres 1 de novembre, en la qual s'acostuma a visitar el cementiri. Com cada any, doncs, el que fem és un reforç aquests dies, el mateix 1 de novembre, però també el cap de setmana, especialment els dies previs, doncs, aquesta festivitat, doncs, reforçar tot el que són l'atenció en la part del cementiri. Això es tradueix, evidentment, en més neteja, augmentar la neteja, es tradueix també en augmentar les línies de transport públic, concretament la línia 4 i la línia F4, però també que es puguin utilitzar aquests dies per fer tràmits entorn doncs, el que és la gestió del propi cementiri, no? Que també són dies que vens i te'n recordes, no?, alguns tràmits que has de fer i, per tant, també poder-los facilitar. L'1 de novembre l'horari d'obertura del cementiri serà de 9 del matí a 6 de la tarda. Durant la jornada hi haurà dues taules informatives on es facilitarà la informació necessària als visitants sobre ubicació de sepultures i altres dubtes. A les 12 del migdia s'organitzarà una cerimònia laica en record als difunts a la capella del cementiri vell. Recentment s'han dut a terme millores a l'equipament com la rehabilitació dels columnaris ubicats a l'entrada principal. Les properes setmanes es millorarà l'accessibilitat de la capella instal·lant una rampa per facilitar-hi l'entrada. A més, llarg termini es preveu connectar les dues parts del cementiri, el vell i el nou, amb la urbanització de l'antiga carretera del mig. Aquest espai serà per a ús de vianants i permetran que hi hagi espais com cineraris de terra, un cinerari comú, un espai dedicat al dol perinatal i nous blocs de nínxols. Està previst que durant el 2024 comenci la primera fase d'aquestes obres. 31 d'octubre i un any més ens trobem amb la disjuntiva de sempre, castanyada o Halloween. Els sabadellencs celebren amb dues festes, tot i que la tradició de menjar castanyes, moniatos i panellets se sol imposar. I n'hi ha qui decideixen ajuntar totes dues festivitats. Hem sortit al carrer per saber com se celebra a Sabadell aquesta nit. A Sabadell la tradició s'imposa a la importació. La castanyada és la festivitat que se celebra la vigília del Dia de Tots Sants en la que es mengen castanyes, panellets i moniatos, tot plegat regat amb moscatell. A Catalunya és una tradició històrica que en els darrers anys s'ha compaginat amb la festa anglosaxona de Halloween. La família celebra la castanyada, però amb els amics celebra el Halloween. Amb la família doncs mengem castanyes. Fem panellets. Sí. I amb els amics és més sortir per la nit d'algun lloc. Jo, com que estic sola, jo vaig a casa d'ells a celebrar. Nosaltres no ho celebrem al vespre, sinó que ho celebrem el dia de Tots Sants, el dia 1. Suposo que són costums familiars. Tota la vida ho hem fet així. Vull dir, nosaltres, de petites, a casa amb els pares i els avis, sempre ho celebràvem el mateix dia 1, al migdia. Que fèiem un dinar familiar i bueno, acompanyat del postre, bueno, dels moniatos, les castanyes i els panellets. Jo que totes aquestes coses que venen tant de fora trobo que fa perdre una miqueta l'entitat, no? Lo nostre, no? Vull dir, ara ja no és la castanyada, abans parlava de la castanyada, ara ja no és castanyada, ara és Halloween. A mi particularment no m'agrada, potser si tingués nets i tot això canviaria d'opinió, però en principi no hi estic d'acord jo. Enguany l'increment general dels preus dels aliments ha provocat que algunes famílies es mirin bé les butxaques abans de comprar segons què aquesta castanyada, com per exemple els panellets. I és que aquests pastissets aquest any són més cars de fer, tot i que alguns comerços han mantingut els preus. De tot. Castanyes i panellets, i moniatos els coc jo. Els panellets són més cars, tampoc és el que comprem més perquè tipen molt i no acaben d'agradar per on comprem. Els moniatos i les castanyes m'imagino que deu ser si fa o no fa igual, no ho sé. Mi mare n'ha fet, jo no n'he comprat. Jo també n'he fet, no he comprat, estan cars. Sí, em sembla que eren com 50 euros al quilo o alguna cosa així, bueno, no sé, jo millor fer-los a casa. Ja sigui castanyada o Halloween, el més important és celebrar aquesta festivitat de vigília a Tots Sants amb la família o els amics. Els panellets són, com ja sabeu, el dolç tradicional per aquestes dates al nostre país. A Sabadell, un dels forns que cuida fins al detall la seva elaboració és Valero, amb una llarga tradició a la ciutat. Han apujat els preus dels panellets. Quina previsió de vendes tenen? Avui en parlem de tot plegat a l'informatiu amb el seu director general, Esteve Gurselles. Bon vespre. Hola, bona tarda, què tal?
Bé, és una de les èpoques més importants per vosaltres? Sí, per nosaltres la castanyada és de les diades importants, així com el Sant Joan o les Mones, aquestes de les bones. Clar, perquè ens posem una mica en situació, no sé si teniu quantificat quin percentatge, quin és el volum de vendes de la castanyada, pel que fa als panellets, respecte al total. Doncs, home, un dia com aquest, només en panellets, venem com dos dies sencers de venda de botiga. Vull dir que és una venda forta, fem 1.500 quilos. 1.500 quilos de panellets. Déu-n'hi-do. No sé quina és la tendència que us esteu trobant aquests dies, si la gent compra més, menys, igual que l'any passat. Doncs estem notant que més o menys com els anys anteriors, i a més aquest any ens ha caigut molt bé, perquè ha caigut entre setmana. Em sap greu per la gent que volia marxar de pont i aquestes coses, perquè no hi ha hagut pont, i això a nosaltres ens beneficia, la veritat. I des de quan veneu panellets, Esteve? Perquè... Doncs i nosaltres fins quan? Tota la vida. Jo des que tinc ús de raó doncs, hem estat fent panellets. El que tenen aquestes diades és que són productes tradicionals de tota la vida que estan molt... Doncs que estan molt arrelats, no? I tot i que la diada de la castanyada doncs ja sabem que ha estat invadida una mica per les tradicions que venen de fora, el consum de panellets, de castanyes, per sort doncs el mantenim. I concretament, no sé quan decidiu començar a vendre, quantes setmanes abans comenceu i fins quan veneu panellets en aquesta època? Doncs nosaltres quan comença el mes d'octubre, els caps de setmana ja els anem posant perquè la gent doncs vagi entrant en calor, no? I anar refrescant la memòria doncs que ja s'acosta la castanyada, i els dies forts de venda doncs evidentment és quan s'acosta el dia, sobretot avui és el dia de la castanyada, és quan esperem vendre doncs el 90% dels panellets que elaborem. Quan arriben aquestes dates, quan arriba la castanyada, és molt habitual parlar del preu. El pinyó és una matèria prima cara. El preu ha incrementat aquest any, Esteve? O... Doncs mira, aquest any hem tingut la sort de que, tot i la fort increments que venim patint amb les matèries primes en els últims dos anys, el pinyó, que ja de per si ha estat sempre molt car i fa 3 o 4 anys va arribar a màxims històrics, doncs aquest any ens ha donat una mica de treva, però per altra banda doncs, l'ametlla, el sucre, tots els costos indirectes de fabricació, com la llum, etc., tot això doncs, segueix estant molt alt. I d'alguna manera doncs, bueno, no hem fet pujada de preus doncs, perquè el que ha pujat per una banda doncs, ho hem compensat una miqueta amb aquesta treva que ens ha donat el pinyó. No? Però tot i així el pinyó és un producte car. Llavors, en el nostre cas, que mantenim el pinyó tradicional de Castella, el pinyó nacional, i això doncs, es paga, perquè et pots trobar a dia d'avui pinyons que venen de fora, que són d'importació, que a nivell de preus doncs, poden estar per la meitat o menys, però no tenen res a veure. Ara que ens parlaves, aquí tenim una mostra de totes les varietats, des de la varietat clàssica fins a d'altres. Com és aquest procés que feu a Valero? Perquè ho dèiem al principi, sou un dels forns de la ciutat que cuideu especialment l'elaboració d'aquests panellets. Sí, nosaltres els fem com els hem fet tota la vida. Altres coses s'han doncs, industrialitzat més en el món de la pastisseria, però el panellet és un producte doncs, que es fa de la mateixa manera, amb la farina d'ametlla, el sucre, les boles les fem a mà, una per una, i posem els pinyons, com es fan a l'escola els nens, sí. Nosaltres ho fem igual en els nostres obradors. I això sí que ho hem mantingut, com s'ha fet tota la vida. Aquí veiem algunes varietats. Esteve, quines varietats feu a Valero d'aquests panellets? Sí, perquè no sigui tot tan monòton, no? Doncs hi ha tota una sèrie de... Com nosaltres li diem l'assortiment, on hi tenim el panellet de cafè, el de coco, el d'ametlla, el de vainilla, el de codony, però realment el que més agrada i el que més venem però de llarg és el de pinyó, que és el tradicional. El de tota la vida. I pràcticament podríem dir que el 70% de la venda de panellets és el de pinyó. Abans comentaves, no?, que hi ha altres tradicions que ens envaeixen d'alguna manera, estem parlant del Halloween. No sé si vosaltres en aquest sentit us heu adaptat o us manteniu fidels a la tradició. Però nosaltres a nivell de consum de producte on posem l'èmfasi aquí, no?, de que s'imposin altres coses ja s'encarreguen els altres, no?, els mitjans, les modes, i nosaltres el que hem de batallar és per mantenir doncs, el que nosaltres considerem que és d'aquí i el que ens identifica,
que són doncs, els panellers, les castanyes, els moniatos, el que s'ha fet tota la vida. No? Uh-huh. I de fet, bueno, pensem que poden conviure. No ens oposem a que se celebri Halloween, però sobretot no perdem que avui, a part del Halloween, que es podem disfressar i aquestes coses, sobretot la gent doncs, que compri castanyes, que compri panellets i que ho celebri com ho hem fet sempre. Uh-huh. I la gent està comprant. Sí. No s'està perdent la tradició de comprar. La veritat és que quan arriben aquestes diades ens adonem de que aquest tipus de tradicions les tenim tan arrelades i ens agraden i el consum d'aquest tipus de productes doncs, sempre es manté. I la veritat és que doncs, estem molt, molt contents, no? Perquè arriben les diades aquestes i nosaltres sempre les afrontem amb molt d'optimisme, però després doncs, els resultats ens refermen. No? Uh-huh. Doncs esperem que aquesta nit moltes famílies continuïn la tradició i puguin gaudir d'aquests panellets i que Valero continueu molts anys. Gràcies, Esteve. Perfecte, gràcies a vosaltres. Bona castanyada. I parlem ara d'esports, perquè el Club Natació Sabadell buscarà continuar com a líder de grup a la Champions i sumar el tercer triomf consecutiu a la competició. Els de Quim Colet es batran al Brescia italià per signar la revenja del partit d'anada a casa, en el que van caure a la tanda de penals. La cita serà aquest dimecres a les 8 del vespre a domicili. Després d'una victòria de renom a Belgrat contra el Novi, el Club Natació Sabadell buscarà encarrilar la classificació a la següent fase de la Champions amb un triomf davant el Brescia a domicili. Aquest maig obre la segona volta d'una fase de grups en la que els nedadors han segellat dues victòries en tres partits. De fet, l'únic mal resultat va arribar contra els italians a la Finet Work amb un ajustat 9-10 als penals. L'Astralpool, doncs, encapçala el grup amb 7 punts, seguit del Novi amb 6 i el mateix Brescia amb 5, i tanca la classificació l'Espandau, que encara no ha sumat. El precedent és el duel en Lliga contra el Terrassa. El derbi vallesà disputat aquest cap de setmana a Calllong va ser una pedra de toc pels waterpolistes de Quim Colet, que van aconseguir guanyar els agarencs per la mínima amb un Imperial Blai Mallarac. Tenim potser la primera final a la Champions, que és contra el Brescia, que és un partit molt important, al qual si guanyem ja podem quasi aconseguir la classificació. Sabem la dificultat que tenen a jugar allà a Brescia, és un equip molt experimentat, tot i que hi ha hagut una petita renovació, hi ha jugadors nous. El bloc gran continua, l'entrenador té un sistema de joc molt, molt, molt definit, tenen jugadors amb molta experiència, internacionals, i jo crec que nosaltres tenim que anar allà amb la mentalitat de sortir a guanyar, no tenir-los por, plantar-los cara, no estar nerviosos, disfrutar del partit i al final els partits es deixen per petites cosetes. El club tancarà aquesta fase amb doble duel a casa. Els bons resultats encara no són garantia d'èxit. Quatre equips, els dos primers passaran a la següent lligueta, mentre els restants disputaran l'Eurocup i els sabadellencs volen seguir a la màxima competició continental. I en futbol són dies històrics per equips modestos com la Unió Esportiva Rubí. L'equip vallesà disputarà demà l'eliminatòria de la Copa del Rei contra tot un Atlètic de Bilbao, a casa, a Can Rosés, després de superar l'eliminatòria prèvia davant el Rotlé Molina. La cita serà a 9:45 de la nit i l'equip de Lliga Elit buscarà donar la sorpresa. Per la seva part, l'altre equip de la comarca, el Terrassa, s'enfrontarà a l'Albacete a les 6 de la tarda. I obrim plana cultural, Sabadell retrà homenatge a títol pòstum al compositor Pere Casas, desaparegut l'any passat, amb un disc que recull la seva obra completa per a piano. La presentació del CD serà el proper divendres al Saló del Teatre Principal, a càrrec del pianista sabadellenc i amic personal del compositor traspassat, David Casanova. La figura del compositor Pere Casas, desaparegut l'any passat, serà objecte d'un homenatge a títol pòstum que consistirà en la presentació d'un disc que recull 15 obres per piano representatives del conjunt de la seva obra. L'acte de presentació de l'àlbum, anomenat Integral de l'obra per a piano, un retrat, tindrà lloc el proper divendres 3 de novembre al Saló del Teatre Principal a les 8 del vespre. La primera obra que podrem escoltar és de l'any 1987 i la darrera del 2019, i per tant hi podrem veure una evolució, tota l'evolució possible. I de fet la integral de l'obra de piano que ve acompanyada per la paraula retrat
Perquè és un retrat del seu talent, de la seva personalitat, de totes les seves capacitats artístiques, compositives i musicals. L'homenatge anirà a càrrec de David Casanova, pianista sabadellenc i amic personal de Pere Casas, i consistirà en un concert col·loqui amb diferents personalitats del món de la cultura que van tenir contacte directe amb el compositor. Jo sempre parlo del compositor Pere Casas perquè el coneix, hi havia molt, en vida el coneixia molta gent, no? Tenia una, desprenia una certa bonomia, no? I molt sovint això sembla que si ets una persona bona, una persona amable, sembla que això treu rigor com a artista. I era tot el contrari, era tot el contrari. Tenia una excel·lència com a compositor fora de dubte. Amb l'homenatge a Pere Casas, Sabadell vol apropar la seva figura al públic, posant el focus en la seva producció pianística per així poder entendre la dimensió de l'artista. I com cada setmana, us apropem les novetats que arriben a la cartellera. Enguany s'estrena als cinemes el biòpic sobre l'humorista Eugenio, dirigit per David Trueba i interpretat per David Verdaguer. També podrem gaudir de Vides passades, un drama romàntic sobre retrobaments i, basat en un popular videojoc, arriba, atenció, al film de terror Five Nights at Freddy's. Vamos a prepararlo todo a su gusto. Ahí falta la mesita y el taburete en el centro, al lado del micro. Vodka naranja en un vaso de tubo y un paquete de tabaco negro, un mechero y un cenicero. L'actor David Verdaguer interpreta l'humorista Eugenio en els inicis de la seva carrera a Saben aquell. Dirigit per David Trueba, el film ens porta a la Barcelona dels anys 60. Allà l'Eugenio Jofre, joier, coneix la Conxita i s'enamoren. Junts formaran el grup musical Els Dos, però de manera inesperada, l'Eugenio anirà canviant la música pels seus acudits, amb el suport de la seva dona, que l'ajudarà a crear el personatge. Que jo... ¿Cómo te sientes al estar casada con un payaso? Idiota. Es una buena historia. Amores de la niñez que se reencuentran 20 años después y descubren que son almas gemelas. Y yo sería el malvado marido americano que se interpone en el camino del destino. Cállate. A Vides passades ens apropem a la vida de la Nora. La seva família va emigrar de Corea al Canadà quan ella tenia 10 anys. Llavors va perdre el contacte amb un amic íntim de la infància. Molts anys després, quan estudia teatre a Nova York, es retroba amb ell gràcies a internet. Me gusta esto. ¿El qué? Estar aquí. Hablar contigo. Tengo el trabajo perfecto. Es pan comido. Dame la mano. Guàrdia de seguretat. Five Nights at Freddy's és una pel·lícula de terror inspirada en un popular videojoc. La història arrenca quan un home comença a treballar com a guàrdia de seguretat nocturn al restaurant Freddy's Fazbear's Pizza. Allà descobreix que uns animatrònics pensats per entretenir els clients es mouen de nit i maten qualsevol que es creu en el seu camí. Los fantasmas de unos niños han poseído unos robots gigantes? ¿Cómo los detengo? No puedes. Demasiado tarde. Ya viene. Doncs no us perdeu totes aquestes estrenes. Ara tot seguit la nostra companya Ariadna Coromines ens ofereix la previsió del temps. Ja sigui de pinyons, d'ametlles o de coco, diuen que els panellets aquest any van més cars que els de l'any passat. Hola, què tal? I és que les precipitacions també van força cares. Han estat, doncs, molt irregulars. I, per exemple, aquesta taula ens ho mostra, més de 300 litres per metre quadrat a la cota 2.500 es pot, però molt irregulars comparades amb només els 7 litres a la Ràpita. Unes precipitacions que avui, la nit de la castanyada o de Halloween, no tindran continuïtat. Demà per Tots Sants tampoc tindrem una petita treva, però estan res traient el nas i volen entrar de cara a dijous. Per tant, aquestes properes hores seran tranquil·les, de bonances, però si tenen pensat sortir, per exemple, a fer un volt aquest proper vespre, hauran de sortir ben abrigats i abrigades perquè la temperatura tornarà a tirar tan avall, doncs, com ha fet aquesta última nit, o quedarà sensiblement més alt el termòmetre
perquè ens arribarà un tel de núvols alts i prims que avançarà de ponent cap a sectors centrals, també cap a l'àrea metropolitana de Barcelona, comarques de Girona, i aquest tel de núvols alts i prims afavorirà que la temperatura quedi una miqueta més alta que les últimes hores. Fins i tot es podrien deixar escapar a quatre gotes mal comptades cap al Segrià, cap a punts de la Noguera, al Parc Nacional d'Aigüestortes, en tot cas, quatre gotes mal comptades i amb un vent que sobretot cada vegada serà més important, ràfegues de vent que podran superar els 60 o 70 km per hora a les comarques gironines o als cims més elevats del Pirineu. Per exemple, demà no seria un bon dia per anar a fer una excursió al Montseny. Un vent que es reforçarà i deixarà un estat de la mar cada vegada més alterat i regirat. Tindrà continuïtat de cara a demà a la tarda amb aquest estat de la mar cada vegada doncs, més agitat i sacsejat, i amb aquests núvols que es faran més gruixuts, que es faran més compactes i tindrem menys ullades de sol. Amb aquestes precipitacions, com dèiem, sobretot a l'Alt Pirineu hi haran més aviat irregulars i amb un vent que accentuarà la sensació de fredor, de tardor, de sortir doncs, amb aquella capa de roba de més, tot i que la temperatura demà quedarà sensiblement més alta. I aquests propers dies, ho dèiem, les precipitacions tenen ganes d'entrar amb el canvi de més, i és que esperem un dijous passat per aigua, tinguin el paraigua ben a prop, perquè una borrasca que s'anomena Ciarán, o Kiran, anomenada pel Servei Meteorològic Britànic, doncs ens enviarà aquesta borrasca un braç, podríem dir, tindrem precipitacions a casa nostra, fort vent i aquest ambient frescot. Que vagi bé! Doncs estarem molt atents al cel en els pròxims dies. Tot seguit no us perdeu un nou programa d'Impactes amb Montse Costa. Nosaltres tornem, atenció, dijous a 8:45 de la nit amb tota l'actualitat. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Que passin una molt bona castanyada. Bona nit. Help Empresa és un servei gratuït de la patronal CECOT, amb el suport del Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya. Ajuden a seguir endavant a les empreses que es troben en situació de crisi o aquelles que volen ser més resilients davant els canvis i el futur. Ofereixen una metodologia adaptada a les necessitats específiques de cada negoci i ho fan a través de tres itineraris diferents. Si l'empresa és viable i solvent, li recomanem certs punts de millora i a partir d'aquí li recomanem que segueixi l'itinerari de consolidació i creixement. En el cas de que l'empresa realment sigui viable però a dia d'avui sigui insolvent, per exemple, per males decisions financeres preses, l'ajudem a fer un pla de reestructuració per intentar que pugui fer front al pagament dels seus deutes i alhora que l'activitat continuï en funcionament. Com a resultat del diagnòstic, veiem que l'empresa és insolvent i també el model de negoci és inviable, l'ajudem a tancar de manera honesta i ordenada per evitar que l'empresari o l'empresària es quedi amb una motxilla que no li permeti tornar a emprendre a futur. El perfil habitual de les empreses que demanen aquest servei acostumen a ser pimes o microempreses que es volen consolidar o continuar creixent. Estem parlant d'empreses que no tenen una estructura de personal molt completa i per tant l'empresari es veu amb la responsabilitat de tirar endavant un negoci des de la vessant tècnica, però també des de la vessant del màrqueting, de les vendes, de l'estratègia, definició de processos, portar la comptabilitat, gestionar la tresoreria. Per tant, és una persona bastant desbordada, sobretot on estem posant ara el focus és intentar ajudar aquesta persona empresària a tirar endavant definint una estratègia empresarial, és a dir, un itinerari a seguir. Aquest servei ja ha ajudat a més de 700 empreses, la major part de la província de Barcelona, encara que el servei està disponible a tot el territori. Win Fitness Club, l'empresa de José Luis, és una de les quals s'ha beneficiat dels serveis que ofereix Help Empresa. Vam escollir el tema d'assessorament en estratègia i també el camp de màrqueting. Són dos aspectes que nosaltres valorem i al final anem una mica perduts. Tens molts temes a tocar, no tens formació específica en molts casos, com és el meu cas, sobre màrqueting, potser l'estratègia, llavors et va molt bé doncs, tenir aquest assessorament no, específic i professional. Un servei totalment gratuït i confidencial i empàtic que exerceix de far per qualsevol empresa i que compta amb el treball de més de 20 experts i la col·laboració de 17 entitats.